Sabeu una cosa? L'altre dia em van dir si jo sabia quantes formigues hi havia a tot el món, a tot el planeta Terra. Vaig dir, hola, no els he comptat mai, és que n'hi ha d'haver-n'hi moltes. I llavors ho vaig buscar i resulta que hi ha més de 2,5 milions de formigues per persona. Us imagineu? Són milers de milions de bilions de formigues que hi ha a tot el planeta. Puf! El planeta quasi bé que deu ser de totes les formigues. Diuen que les formigues treballen molt, que es passen el dia treballant. Però segur que de tant en tant deuen fer festa, no? Perquè, esclar, han de descansar. Hi havia una formiga que volia fer festa i se'n volia anar d'excursió. Una formiga va d'excursió, va i va, bam, bam, bam. Una formiga va d'excursió, va i bam, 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 bam. Puja a la muntanya, baixa a la muntanya, avui no treballarà. Puja a la muntanya, baixa a la muntanya, avui no treballarà. Però sabeu què? Hi havia una altra formiga que va veure que s'anava d'excursió i va dir, jo també vull anar d'excursió. Dues formigues van d'excursió, van i van, bam, bam, bam. Dues formigues van d'excursió, van i van, bam, bam. Puja a la muntanya, baixa a la muntanya, avui no treballaran. Puja a la muntanya, baixa a la muntanya, avui no treballaran. Clar, hi va haver-n'hi un altre que també els va veure i va dir, jo també vull venir d'excursió. Tres formigues van d'excursió, van i van, bam. Tres formigues van d'excursió, van i van, bam. Puja a la muntanya, baixa a la muntanya, avui no treballaran. Puja a la muntanya, baixa a la muntanya, avui no treballaran. Eren tres que pujaven a la muntanya, però van passar per davant d'una altra formiga. I aquella formiga va dir, jo també vinc. Quatre formigues van d'excursió, van i van, bam. Quatre formigues van d'excursió, van i van, bam. Puja a la muntanya, baixa a la muntanya, avui no treballaran. Puja a la muntanya, baixa a la muntanya, avui no treballaran. Eren quatre formigues pujant una muntanya, però van passar davant d'una altra. I aquella altra va dir, jo també, al darrere de tot. 5 formigues van d'excursió, van i van, bam. 5 formigues van d'excursió, van i van, bam. Puja a la muntanya, baixa a la muntanya, avui no treballaran. Puja a la muntanya, baixa a la muntanya, avui no treballaran. Sabeu què va passar? Al final, totes les formigues s'hi van apuntar. Totes volien anar d'excursió. Les formigues van d'excursió, van i van, bam. Les formigues van d'excursió, van i van, bam. Puja a la muntanya, baixa a la muntanya, avui no treballaran. Puja a la muntanya, baixa a la muntanya, avui no treballaran. Puja a la muntanya, baixa a la muntanya, avui no treballaran. Puja a la muntanya, baixa a la